Del justo molinero empresari, locutor, comunicador, amb gran poder de convocatòria, home de ràdio, ja se n'ha dit molt. Però darrere del personatge hi ha molts Justo Molinero. El Justo Molinero integrador i integrat, el que va tenir clar quan va arribar a Catalunya que era un català més, que aquesta era la seva terra i també la seva llengua. Va començar la normalització lingüística amb les seves classes de català per a nens a la ràdio quan encara no se'n parlava. Ho va fer un català nascut a Villanueva de Còrdoba, perquè, com ell diu, els catalans naixem allà on volem. Va arribar a arreplegar uns quants milers de persones, la majoria no nascudes a Catalunya, ballant sardanes, batent un dels molts rècords que ha assolit. O més recentment, organitzant una gala benèfica per a una escola d'educació especial de la Fundació Maresme de Mataró. El Justo Molinero, empàtic i solidari, conscient de les carències i necessitats de la societat, el que organitza jornades solidàries, com la que va col·lapsar a Mataró l'any 1999, quan milers d'oients convocats per Justo van arribar massivament a l'emissora de Camí Ral carregats d'aliments per a Kosovo. El Justo Molinero, senzill i autèntic en tot moment. El que gaudeix fent una calçotada amb els seus amics, tant com compartint conversa amb un alcalde, un president de la Generalitat, una gran estrella de la cançó o el mateix Papa de Roma. Sempre ell mateix, a vegades impulsiu, però sincer i genuí. El Justo Molinero, intuïtiu i visionari. No són pocs els artistes que van disparar la seva carrera perquè Justo va posar les seves cançons a la ràdio quan encara no els coneixia ningú. I ho van petar. El Justo Molinero positiu, optimista, segur, capaç d'imaginar i dur a terme tot allò que es proposa i, sobretot, capaç d'encomanar a tota la gent que l'envolta aquesta il·lusió desbordada. Per molts impediments que hi hagi, si Justo ho somia, acaba per fer-ho realitat. Com quan va vestir de festa al Parc Central de Mataró l'any 2002, portant els artistes més aclamats del moment i va posar a la ciutat als titulars. O quan va recórrer Catalunya omplint teatres amb Los Descastaos, també aquí, al Teatre Monumental de Mataró. El Justo Molinero enèrgic, caminador d'uns quants quilòmetres de bon matí per mantenir-se en forma. Molt sovint per Mataró, la ciutat que avui li ret homenatge i de la que coneix cada carrer, plaça i racó. El Justo Molinero company, el que cada matí estreny la mà de cada un dels treballadors de Ràdio Teletaxi. Els hi pregunta com va tot, què tal la família, com et trobes. La majoria del personal que treballa amb ell porta 15, 20, 30 anys a l'empresa. No és casualitat. El Justo Molinero familiar, sempre pendent i orgullós de la dona, dels fills, dels germans i dels amics que se'ls estima com si fossin de la seva pròpia família. Un home ocupat, però sempre treu temps per una petita trucada, un bon dia o un simple t'estimo. Ell s'encarrega de recordar-te que sempre està aquí per tot el que necessitis. I ara també el Justo Molinero, fill adoptiu de Mataró, un cap gros més que sens dubte portarà el títol amb orgull. Molts Justo Molinero en un únic Justo Molinero, perquè Justo Molinero és únic i irrepetible.